Hola, què tal? Com esteu? Bueno, espero que esteu totes bé, passant el confinament de la millor manera. Nosaltres aquí a Igualada ja una mica més tranquil tot això i res, i espero que esteu aprofitant el temps. Jo a tope, fent gimnàsia, ballant zumba, que m'encanta, fent ioga, fent pilates, cuinant, fet uns àlbums de fotos superxulos i res, que us esperem molt aviat a Igualada, que jo tinc moltes ganes de fer abraçades, de fer petons, que ja em coneixeu, i que, bueno, que us esperem, que us esperem super, super aviat. Sembla que l'Enric us vol dir alguna cosa també, d'acord? Bueno, que un petó molt gran i fins molt aviat. Adeu a tothom, adeu guapes, adeu, adeu. Hola, bon dia, què tal, com esteu? Jo bé, ja veieu aquí. Passant el confinament amb aquests dos bitxos que no paren, que són molt tremendos, però que em fan molta, molta companyia. Tinc moltes ganes de tornar a la vida normal, de tornar a treballar, perquè tinc moltes ganes de veure-us. Ja queda poc. Ànims, que ens veurem aviat. Ai, per cert, Susana, tu què tal per Barcelona? Hola a tothom des de Barcelona. Aquest confinament l'he passat a distar d'aquesta fera, que és, no és gens fàcil. I així, també cuinant i fent ioga. Un petó molt fort a tots, espero que tots estigueu bé, molta salut, molta força, desitjo retrobar-se i... Anna, tu què dius? Hola, Susana. Mira, m'ha sobrat llegir una miqueta. En totes les tres que tenim aquests dies m'agrada agafar-me una estoneta per mi, agafar un llibre i oblidar-me de tot una mica, que falta ens fa. Espero que totes esteu bé i amb força i energies per quan puguem obrir les nostres botigues, ajudar i assessorar les nostres clientes i amigues tant com s'ho mereixen. Una abraçada ben forta a tothom. Ens veiem aviat. I tu, Cesca, com estàs? Doncs molt bé, aquí estic, aprofitant aquest confinament per fer coses que m'agraden. Estic cosint, estic pintant, estic ordenant casa meva, faig armaris. De fet, m'he adaptat molt bé al confinament. Però ara, sobretot, ja tinc moltes ganes de veure-us, de tornar a sortir a comprar, de passejar, de fer la nostra. Bueno, una abraçada a totes. Espero que estigueu totes molt bé. Un petó. Per cert, Anna, i tu com estàs? Bé, doncs jo estic passant el confinament amb la meva mare, cosa que en part estic agraïda perquè feia molt temps que no teníem estones per estar juntes, i també agafant hobbies, com per exemple el maquillatge, ja que m'agrada molt. I bueno, esperem veure-us aviat, que teniu tota la informació de tot el que vagi passant a les nostres xarxes socials referents a les nostres botigues i esperem tornar-vos a veure molt, molt aviat. Molts petons. I tu, Núria, què estàs fent? Doncs, Lis, què estem fent tots aquests dies a casa? Manualitats. Estem fent totes i més les manualitats del món, oi que sí? Sí. Aquesta tarda què hem de fer? Robots. Aquesta tarda hem de fer robots. Doncs res, noies, que sapigueu que tot l'equip de Lula espera que estigueu molt bé, que estigueu sanes, i dir-vos que quan tot torni una mica a la normalitat us esperem amb tota la professionalitat, l'il·lusió, l'ètica i les ganes de donar-vos servei, com sempre. Molta sort i cuideu-vos molt, si us plau. Us enviem un petó? Que estimo molt i eres molt guapa. Doncs això, que us estimem molt i eres molt guapa.